Arran de Mar, el nou programa de la xarxa audiovisual local dedicat a la nostra mar. I ja estem a la segona hora d'Arran de Mar, 4 minuts passats de les 5 de la tarda, i avui amarrarem a Calafell, exactament amb els amics de la vela llatina Carlos Barral. Allà volem conèixer la història de la Francisca, l'última barca de bou de pesca d'arrossegament a vela de Calafell i gairebé, bàsicament, de tota Catalunya. Oi que sí, Carles? Exactament, Fran. La Francisca va néixer al 1915 i va anar morint lentament sobre la sorra de Calafell als anys 1950. Ara fa aproximadament un any, l'Associació del Patí Català de Calafell, amb el suport de l'Ajuntament i gràcies al material recopilat pel Museu Marítim de Barcelona, van posar en marxa el projecte de construcció d'una rèplica de la Francisca, que inicialment tenia previst acabar enguany, aquest 2022. És per això que avui volem conèixer més detalls sobre la Francisca, la seva història i la construcció d'aquesta nova embarcació. Per això avui tenim aquí a l'estudi en Jordi Rascador. Bona tarda, Jordi. I en Josep Inglada. Josep, molt bona tarda. Bona tarda. La recuperació de la Francisca. A hores d'ara, com està aquesta restauració d'aquest vaixell? Vale, continua'ns explicant com està la restauració. Bueno, doncs farem aquí la traducció una miqueta simultània. Sí. A veure, com us deia, la previsió, com bé havies dit, Carles, és que estigués acabat el 2022. Però aquest és un projecte molt singular i no entén de presses. Llavors, s'està fent... És un projecte que ens hem donat compte de que a mesura que anem avançant els passos els anem consolidant, ens estem plantejant coses noves, tenim un assessor del Museu Marítim que ens fa veure coses, estem aprenent un munt. L'enginyer, nosaltres des de l'entitat, no diria així l'astiller, perquè l'astiller amb el que estem treballant és Astilleros Catalunya de Badalona i té una experiència amplíssima. Actualment és la 4a generació, ja és una empresa familiar i estan treballant la 4a generació de la família. Però també és cert que feia 25 anys que no construïen una embarcació d'aquestes dimensions de fusta. Llavors, per ell també és un projecte i sobretot que és un projecte orientat a que sigui una rèplica al màxim fidedigna al que era la Francisca. Aquesta és una miqueta l'encant, el poder recuperar una de les barques que poblaven les platges de Calafell. En els anys 20-30 doncs, havien una dotzena de parelles de bou. Això vol dir unes 24 barques a Calafell i a molts altres pobles al llarg de tot el litoral català. Estem parlant d'embarcacions que feien uns 12 metres d'eslora i unes 8 tonelades. Realment eren barques molt importants, amb uns orígens navegaven en parella, per això se'ls diu les parelles de bou, i més endavant van començar a sortir soles, obrint les arts amb tangons, i van anar evolucionant així. I la Francisca és realment l'última que va haver en tot el litoral. Es va morir als anys 50 desfent-se mica en mica a la sorra, per això una miqueta també part de l'encant i la nostàlgia d'aquesta embarcació, perquè molta gent de Calafell i gent il·lustre, pintors com el Gabriel Amat i escriptors com el Carlos Barral doncs l'han recordat i l'han fet per viure al llarg dels temps. I sobretot també el fet de que fos l'última embarcació de tot Catalunya va provocar que el Museu Marítim es fixés en aquesta embarcació i gràcies a aquest interès del Museu Marítim, que tenim una maqueta amb una exactitud molt alta i a partir d'aquesta maqueta els plànols que van ser l'origen de tot el projecte. Tenim aquarel·les també de la barca, tenim fotografies de la barca quan en els últims temps, etc. Tenim molta informació que ha sigut el que ens ha permès poder-la construir, no? I amb l'assessorament del Museu Marítim que sabem com es construïen les barques en aquella època. Amb aquest fonament que us va proporcionar el Museu Marítim, entenc que va ser com el primer pas, no?, per poder iniciar aquest procés de construcció, però quin va ser la primera pedra, diguéssim, la primera fusta, no?, que es va posar en marxa?
Pues la primera pedra va ser fa molt temps. La veritat, ara ho comentàvem amb el Josep una miqueta abans d'entrar. Ens tenim que remuntar al 2018, finals del 2018. L'Ajuntament de Calafell llença en aquells moments la segona edició del que era un projecte innovador que ara està consolidat a Calafell, que són els pressupostos participatius. Les entitats i particulars de Calafell proposen projectes, després hi ha una fase de votació i els projectes més votats dintre d'un límit, d'un topall econòmic, doncs surten escollits i s'executen, no? Llavors, l'entitat del Patí Català Calafell, Carlos Barral, doncs, va presentar el projecte de construcció de la barca. Va ser un projecte molt aproximat, i bueno, vàrem engrescar a una bona part de la ciutadania que ens va donar el seu recolzament i que ha sortit. Des de llavors, el camí ha sigut molt llarg perquè portem molt temps, no? Durant el 2019 vàrem estar voltant per Catalunya, Facultat de Nàutica, diverses drassanes catalanes per veure la viabilitat del projecte. Hi ha tota l'estructura, tota la pell del barco. Doncs la posada de la quilla és com la fita d'inici realment de construcció de l'embarcació. És com en una casa que hi ha l'acte simbòlic també de muntar l'estructura, seria equivalent. Com si fos l'esquelet, no? L'esquelet inicial. Bueno, la quilla és la columna, és encara menys, no? O sigui, però l'acte formal de la posada de quilla és com el tret de sortida en la construcció de l'embarcació, i això va ser a finals de setembre del 2021. Sí, sí. Quin va ser el següent pas? Quin és el següent pas després de muntar aquest esquelet? Bueno, la veritat és que la feina és molt gran i sort que tenim uns astillers que són uns professionals increïbles, que les coses més difícils les fan fàcils. La veritat és que veient-los treballar es fa fàcil. Jo veient coses que han fet ell, les he intentat fer jo, per exemple, un acte simbòlic clavant els últims claus de la barca, o sigui, els últims claus de l'última taula del folre del casc. Això va ser un acte simbòlic que vam fer farà un mes amb una part de l'equip polític de Calafell, que hem de dir que estan molt implicats i molt il·lusionats amb la construcció d'aquesta barca. Llavors, amb l'alcalde i un parell de regidors més van fer l'acte simbòlic de fer el clavament d'aquests claus, no? Una cosa tan senzilla com clavar un clau, la veritat és que són claus de 10 centímetres de llarg, amb un gruix important, amb unes taules de 40 mil·límetres de gruix, i és difícil de clavar. Llavors, només això que ells ho fan fàcil, i després el fet de tallar les mides de les fustes exactes, els esbiaix, és tot un món, no? Llavors, el procés és una miqueta el que et deia. La posada de quilla, la quilla és una fusta impressionant, perquè són 12 metres de fusta, una fusta que fa 25 centímetres d'alt i 15 de gruixut, i aquesta és la columna vertebral, on se li han posat les 24 costelles dobles, que van donant la forma des de la proa fins a la popa del barco, i a partir d'aquí es va muntant el que serien les columnes com l'esquena del barco, que seria la coberta, i una vegada està tota aquesta estructura, que seria com un esquelet, doncs es va forrant. És un procés també molt interessant, el saber exactament quin tipus de fustes, en quina forma, en quines biaix, perquè encaixin totes, perquè clar, són fustes que van encaixades i que no pot entrar aigua, vull dir, l'ajust és petit, després s'acabarà d'ajustar o d'impermeabilitzar amb el calafateig de la barca, però les fustes han d'estar molt ben treballades. Llavors es forra la coberta amb taulons de fusta, en aquest cas els taulons de tot el forro de la coberta i del casc són de pi, i bueno, aquest moment ja està acabat, i aquest és el moment en què es troba l'embarcació. Ara estan entrant industrials que ja són externs a l'astiller, com és el mecànic, la part elèctrica, la part d'aigua, etc. Perquè fins ara tot aquest procés era bastant artesanal, no? Potser. És molt, molt artesanal, sí. Realment ja t'ho dic, és un ofici que malauradament s'està perdent. De fet, estem aprofitant la construcció de la Francisca per documentar la construcció d'aquest tipus de barques d'aquesta manera tradicional, pel mestre d'aixa, vull dir, encara estan fent servir estris ancestrals, evidentment que fan servir maquinària moderna, elèctrica i tal, però els últims tocs i els afinaments els estan fent amb eines de tota la vida, no? L'aixa
que és l'eina que dona nom al mestre d'aixa, aquest ofici, no? I repeteixo que és un ofici que s'està perdent, ells mateixos ho estan dient, no? I l'estem intentant documentar perquè volem que formi part del dossier que s'està preparant a nivell europeu per poder qualificar l'art de navegar amb vela llatina com un patrimoni immaterial de la humanitat a través de l'UNESCO. Llavors, aquesta construcció documentada amb tot detall formarà part del dossier, no? Perquè realment és el que dic, és una cosa que hem de documentar-la per preservar-la. Comentaves també que ara el següent pas una mica és afegir la part més tecnològica, potser? Bueno, sí, evidentment més tecnològica, no? L'estem dotant de les coses que no tenia la Francisca ara, com és un motor, com és una part elèctrica, i això són afegits, però que evidentment, entre altres coses, la reglamentació ens obliga a tenir-ho i evidentment els temps ens obliguen a tenir aquest tipus d'equipaments per seguretat, llums, comunicacions i sobretot també el motor, no? És un tema obligat per entrar i sortir de port. I el que faltarà també en una fase paral·lela és tota l'arboladura. La Francisca tenia una vela major, llatina, és un pal, la vela llatina. La vela major de la Francisca, no recordo ara exactament, crec que són uns 82 metres quadrats de vela que tenim, perquè l'hem anat ajustant el disseny de la vela, però el que us puc dir és que el pal fa uns 12 metres d'alt i l'antena fa 17 metres de llarg. Vull dir, té unes dimensions importants. Després té una vela a proa, el foc, i després té una vela de mesana a popa. Són aparells característics d'aquest tipus de barques. Està col·locat ja el pal major? Quina és la previsió? L'estan construint el pal major. Llavors, tenim que anar coordinant-nos una miqueta amb la resta d'industrials. Estarà acabat amb alguna setmana. A principis d'aquest 2023 podrem veure ja... Sense comprometre'ns més, però a principis del 2023 estarà.